Doncs aquestes consultes i les que vosaltres ens vulgueu plantejar a partir d'ara i durant els propers 90 minuts seran part de la feina que hem de resoldre entre tots, entre els oients que ens sintonitzeu a través de la ràdio d'internet, l'equip habitual i, com no, des d'aquí, des de RAC1, en directe, la nostra 19a parella ja de redactors per un dia, formada avui per dos amics, per la Montse Costa, de l'Ametlla del Vallès, i per l'Antonio Batlle, de Mataró, que ja els tinc aquí asseguts a la meva dreta. Montse, bona tarda. Hola, bona tarda. Antonio, bona tarda. Molt bona tarda. La Montse, que jo l'estic mirant i a mi ja em sona, eh? Tu ja has vingut aquí a fer de redactor per un dia, oi? Sí, l'any passat vaig venir. I repeteixes? I tant. Això què vol dir? Vaig venir sola i avui vinc acompanyada. Vas venir quan donaven l'oportunitat als oients de venir a fer de redactor per un dia individualment. D'això ja fa unes quantes temporades, eh? Un parell o així, no? I com va resultar aquella experiència? Molt bona, mira, repeteixo. T'ho vas passar molt bé, no? Vas trobar respostes o què? Sí. Tota sola? Bueno, un vostre company aquí em va ajudar perquè amb l'internet estic una mica fluixa. Avui porto a l'Antonio, que en sap una mica més que jo. Avui has buscat a la parella idònia perquè pugueu resoldre quantes més consultes millor. Molt bé, tu, Montse, ets una de les oients veteranes del programa, oi? Sí, des del primer dia que va començar l'emissió jo vaig connectar RAC1 i no el deixo. Així m'agrada, com ha de ser. I recordes alguna pregunta que ens hagis plantejat algun cop, allò, alguna cosa, un repte realment difícil que al final, no sé si al final haguem pogut solucionar o no, però alguna cosa curiosa que hagis plantejat al programa? Sí, que vaig anar al concert del Bruce i em van entrevistar allà fora, que duia una pancarta, i em van entrevistar, vaig sortir per TV3 i clar, jo no vaig poder-ho gravar, no? I després us ho vaig dir que aviam si hi havia algú que ho havia gravat, però al final no va aparèixer ningú. No va aparèixer ningú i vaig tinguer-ho de comprar. Em va costar molt, però va valer la pena. Però tens la cinta, no? Tinc la cinta. Doncs ja està, un minut, però és igual. Ja tens el record, eh? Pel proper concert, escolta'm, a gravar totes les cadenes i a tenir la cinta, que això sempre és un record maco, eh? Escolteu-me, vosaltres, perquè he vist a la documentació, teniu unes professions que penso que avui podrien donar bastant de sí de cara als nostres oients. A què us dediqueu, Montse? Jo sóc assistenta social, però a més, doncs, m'agrada molt pintar, vull dir, faig exposicions, ara al setembre n'inaugura una a la Garriga, i després Quin tipus de pintura fas? Quin tipus de pintura? Impressionista. I després ara faig també teatre, estem preparant una obra pel desembre, per la tardoral de l'Ametlla, amb el Teatre Nyoca, i també sóc una caminaire d'aquestes que vaig com d'això, de Canovelles a Montserrat a peu. Molt bé, molt bé. Doncs ja coneixeu una miqueta més a la Montse. I l'Antonio, què ens expliques de tu? Bueno, ja vaig contestar una mica les preguntes que em vau fer. Soc textil, treballo... Tallador tèxtil. Tallador tèxtil, sí. Alguna vegada m'he tallat el dit, però... Una professió que s'està perdent, o què? Sí. Sí, no? Sí, el textil està tocat, està una mica tocat. Què fas exactament? Tallar peces de roba? Tallar peces de roba, sí. Molt bé. I d'aficions? Bueno, bàsicament l'esport. M'agrada córrer, m'agrada anar en bicicleta. I ara, últimament, faig extra de cine, que és molt divertit. Ah, sí? Ha sortit alguna pel·lícula així... Sí. A quina? A Vos. L'última que ha sortit és a Vos. Aquesta d'en Cesc Gai. Molt bé. Vaig estar amb ells treballant quasi 3 setmanes i m'ho vaig passar molt bé. Petites incursions al món del cinema, que també és un món molt atractiu, no? Sí, passa que m'agafen de guiri, per fer de guiri. Home, és que tens semblança de guiri. La veritat és que si la gent des de casa no et pot veure, però té una melena llarga, té els ulls clars, és de pell més aviat clara, molt alt, no? Sí, d'on et diuen que sembles? Me'n diuen, els que són així em diuen que semblo holandès. Holandès, molt bé. Però, de fet, la primera anunci que vaig fer va ser d'escocès, en falda escocesa, ballant escocès, amb l'anunci Sant Miguel. Ah, mira, un paper protagonista, no? Sí, 11 hores ballant. Déu-n'hi-do. 60 tomes, vaig quedar destrossat. La
La Montse ja deu conèixer part de l'equip, perquè com que ja va venir un cop, però l'Antonio no. En Blai el coneixes ja, no? Blai, bona tarda. Bona tarda, Esther. Et presento Antonio i jo a la resta de l'equip, del meu equip. Mira, a l'altra banda del vidre, a la peixera, aquí li diem la peixera popularment, en el món de la ràdio, tenim l'Ariadna Orriols, que és la responsable del control tècnic, que està acompanyada de la Marta Cabré, que és la productora del programa, tenint les trucades al telèfon. Vosaltres teniu fills, Montse, o no? Sí, però ja són una mica gran. Ara tindré una neta. Mira, doncs aquesta informació també et servirà per tu i pels teus fills, no? Aviam, sí. Seràs àvia, una nova categoria, setmana que ve, sí. Suposo que en deus estar frisant ja, no? Uf, i tant. La Gemma, aviam com surt. Clar que sí, molt bé. Ja ens ho faràs saber quan neixi. I acaben d'entrar a l'estudi de RAC1 la 19a parella allà de Redactors per un dia que ens visita aquest estiu, el Tot és possible, formada per la Montse Costa, de l'Ametlla del Vallès, i pel seu amic Antonio Batlle, de Mataró. Montse i Antonio, bona tarda de nou. Bona tarda. Com va això? Bé, el que passa que, per exemple, el Vueling no ens contesta, no hi ha manera. No? Mira, estaria bé que ens contestessin, però perquè... no, pipim. Hem tingut moltes trucades, totes interessants, totes tenen alguna cosa interessant a portar, però estaria bé que oficialment la companyia ens pogués dir el què. Hem buscat per internet i el telèfon, però per anar més ràpid. No defallim, insistim, No, jo estic insistint tota l'estona. Mentrestant anem fent altra feina, però de tant en tant comunica fixo. Deixem un telèfon només habilitat per Vueling i si abans de les 4 ens agafen, bé, i si no ja continuarem la gestió nosaltres, no patiu. Més coses. No, el Joan Bausa va escriure dient que quan un ajuntament per cobrir un lloc de treball convoca públicament un concurs en tribunal format per 3 persones, bueno, que és legal que només t'examini una persona d'aquest tribunal amb l'excusa, tot això. Hem trucat a síndic de Greuges, aviam què, els he llegit tota la història aquesta. Esclar, ella ha dit que això hauria de veure la documentació, perquè si ella ja va reclamar a l'Ajuntament i no està conforme, s'hauria de veure que no hi ha cap problema, vull dir que... Ho poden mirar, però hauria d'estar demostrat, no? Sí, el telèfon és el 900 124 124, i aquí pots trucar i si vols dir-ho per telèfon, però esclar, per enviar, li diran, doncs envies això, allò... Perfecte, doncs mira, si han acceptat a fer-ho, el millor és que ho enviï i que li miri. Clar, no ha posat cap tipus de problemes aquella noia per mirar-ho. No ens ho respondran ara, ho entenem perfectament. Sí. Antonio, què has trobat tu? L'Eva, que es preguntava un estudiat tècnic superior en educació infantil, he trobat Sagrat Cor de Sarrià, al col·legi, carrer Sagrat Cor 25, i el telèfon 93 206 5500. Perfecte, doncs mira, ja tenim una opció. Molt bé, com ho esteu veient? És complicat, clar, avui 20 d'agost, s'entén que no és fàcil, trobar gent... Mica. Però a poc es va fent la feina, clar que sí. Doncs vinga, cap a la redacció, a seguir, i abans d'acabar el programa ens veiem i m'expliqueu el resum de l'experiència i el que heu acabat trobant. Buscant per internet, el fumut és seleccionar. Reps tanta informació que és clicar en el moment... És cert, trobar allò que realment és interessant, Sí. Doncs vinga, ens veiem d'aquí una estona. Fins ara. Impressionant, notícia d'última hora, Tenim aquí a la parella de Redactors per un dia, a l'Antonio i a la Montse, i resulta que la Montse està a punt de ser àvia. És així o no, Montse? Sí, m'ha trucat ara el meu fill, que ja han entrat, ja. Està trencant aigües, la teva filla, no? Que bo. No, la teva nora, impressionant, I tu aquí a la ràdio, Sí, jo dic que la ràdio és aquí mateix, però la Corretxana ara hi aniré a veure. Mira, estarà a punt de néixer la Gemma, una nova oient de RAC1 i de Tot és possible, clar que sí. La seva àvia li parlarà, li explicarà la història de que en el moment en què ella estava a punt de néixer... Ja li he dit, estic a la ràdio, doncs vine perquè estàs 10 minuts caminant, si vol. Molt bé. I què, t'hi veus un cor de llegir alguna resposta o els nervis no et deixen? No, era això... Deixa'm posar les ulleres, que és millor. Era la Eva, el Toti i la Eva, que deia per això del camp a la venda, la targeta, de que no la trobava, que no li deien el què. Sí, per veure Gol TV, era? No. Sí, el Gol Televisió, sí. La targeta camp estarà a la venda a partir de setembre. A partir de setembre, Sí. Sí, això diuen. I la gent que ho estan mirant ja, Blai? La gent que ho veu ja, què?
Doncs no sé, jo suposo que de moment deu ser gratuït. Haurem de parlar amb el senyor Roures, Em sembla que de moment és gratuït. De moment és gratuït. Mira, la Marta Cabré, que està molt posada en el tema d'esports, m'està fent senyals i diu que de moment és gratuït, per cert. I val 15 euros amb 94. Això serà a partir del mes de setembre. Fins al dia 30, Esther. Fins al dia 30 podeu veure Gol TV. O sigui que la primera jornada suposo que la podrem veure gratuït. Està bé, està bé. Antonio, alguna cosa que vulguis comentar? La Núria, sobre el vestit de bany, hem estat buscant... Per la seva nena, sí, que tenia problemes a la pell i havia de portar un tratge de bany que li cobrís. Estem mirant dels trajes de bany de la gent que fa natació sincronitzada i no hi ha res. No hi ha res? El que hem trobat és Tejidos Cornejo, on te venen teixit. Mira. Venen teixit de bany, és comprar el teixit i que li facin. Que li facin a mida, molt bé. Doncs escolta'm, bona feina. Al carrer Cas, 33, baix de Barcelona. Perfecte. També tenen el telèfon 93 31 81 211. Bona feina, la que heu fet aquesta tarda. Per tant, Montse i Antoni, us desitjo molta sort pel sorteig de divendres, a veure si ja rematem i us toca l'estada... Tenim també el de Welling, no ho hem trobat, però la normativa de Welling diu que es poden portar 10 quilos en cabina, que tingui la mida de 55 per 40 per 20. Doncs mira, ja l'última dada que ens faltava. Montse, cap a la Corachán, ràpid, a conèixer la Gemma. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.